14 anys. Esa és la data en la qual els joves de la nostra ciutat tenen el primer contacte a les drogues. Benvinguts a un nou programa d'En Bones Mans. Avui parlem de conductes addictives. Segons l'Organització Mundial de la Salut, una addicció és una malaltia física i psicoemocional que crea una dependència o necessitat cap a una substància, activitat o relació. Els símptomes poden variar i la predisposició a una conducta addictiva depèn de factors biològics, genètics, psicològics i socials. El que està clar és que és una malaltia crònica, recurrent i fatal, ja que ve acompanyada de descontrol, distorsions de pensament i negació davant la malaltia. Encara que quan parlem de conductes addictives normalment ho relacionem amb les drogues, s'ha de tenir en compte que actualment les addiccions se relacionen cada vegada més amb les pantalles, i és que uns certs hàbits de conducta aparentment inofensius també poden convertir-se en addictius i inferir greument en la vida quotidiana i acabar en el descontrol i la dependència. Per a parlar de conductes addictives estem amb Eva Mauri, que és responsable de la UPCA de Gandia. Bueno, este tema sembla com que ha augmentat, no?, després de la pandèmia. Sí, és cert que les mesures que se van prendre per a contenir la pandèmia han afavorit d'alguna manera que, per exemple, s'hagi fet un major ús de les TIC, diguem, no?, que són les tecnologies de les relacions, la informació i la comunicació. Perquè, com sabem, no?, mentre va estar tant el període de confinament com després, fins que se van alçar totes les mesures, se va implementar el teletreball i això s'ha quedat instaurat, no?, en aquelles feines que se pot permetre fer a Xina. I també ens va obligar a comunicar-nos en els nostres éssers estimats, tant família com amistats, via xarxes socials. Sí que s'ha observat que, per exemple, ara s'utilitza molt més la videoconferència que les telefonades habituals, no? I això, en canvi, arrel de la pandèmia. També ens trobem en la generació més jove, la que la va pillar en 11, 12, 13 anys, que és en el moment on comencen a eixir i a relacionar-se amb els seus iguals cara a cara en el carrer, els pilla la pandèmia, i totes les mesures que implicaven reunions socials se van limitar durant molt de temps, el que va obligar a totes aquestes generacions a haver-se de relacionar via xarxes socials. I per ahir s'ha creat una via que ja venia, però no estava tan instaurada, però que s'ha fomentat molt més. No, així tindríem el que implicaria l'ús de les pantalles. Però també, si fem memòria i recordem, va haver un punt on se va limitar la venda d'alcohol, no? I aplegava una hora que ja no se podia dispensar alcohol o estava limitat, perquè també s'ha observat que hi havia un grup de població que estava utilitzant l'alcohol per a poder relaxar-se, conciliar la son, en tant que és una droga depressora, facilita, encara que és un mite que ens ajuda a descansar, perquè quan consumim alcohol això afecta a la qualitat de la son, no dormim, no descansem igual, però sí que és cert que induïs. I també s'ha vist un increment en el consum d'hipnosedants, no?, d'ansiolítics, tant amb recepta mèdica o sense, perquè també va ser una via, no?, on, si recordem, moltes persones van desenvolupar ansietat, depressió, i ahir ha sigut un inici, perquè tot i que és una medicació, és cert que és una medicació que genera dependència i que és complicat a vegades poder-la deixar. Això pel que fa a, diguem, a drogues, no? Però també tenim altres conductes addictives, com puga ser les compres compulsives, els videojocs, que això també s'ha vist afavorit, un poc en el que parlàvem abans, no? El que, com no podíem eixir de casa, una via per a poder-nos relacionar o per a poder evadir-nos era utilitzar tots aquests conductes que, si se porten de manera continuada durant molt de temps, poden generar aquesta addicció. Perquè quan parlem de conductes addictives no és sols de pensem en drogues, però com veiem hi ha moltes addicions. No? Quines són les principals addicions avui en dia? I no sé si teniu dades d'ací en Gandia. Sí, tenim dades. En breu anem a passar aquestes enquestes a la població de Gandia per a poder tindre informació més ajustada a la realitat de Gandia, però per el moment, a dia d'avui, comptem en tres enquestes. L'enquesta Estudes, que és per a població jove que està estudiant secundària, que comprèn entre els 14 i els 18 anys, la EDADES, que comprèn dels 15 a 64 anys, i la ESDAM, que és per a majors de 65 anys. Però es fa a nivell nacional, de manera bianual, i s'ajusten bastant a la realitat que tenim a Gandia. Si ens centrem en la Estudes, allí es veu reflexat com les drogues o les conductes addictives que major prevalença tenen són l'alcohol, el tabac i els hipnosedants,
I si parlem de drogues il·legals, tindríem en la primera franja el cànnabis, seguida de l'èxtasi i la cocaïna. Estem parlant en una franja d'edat 14-18 anys. Diria sol que sí que hem vist que té en comú és que, per exemple, les drogues legals, que serien alcohol, tabac i hipnosedants, són més consumides, per exemple, per el sexe femení, mentre que les drogues il·legals sí que són els xics els que manifesten que la consumissin més, aquest tipus de drogues. Si parlem entre la franja 15-65 anys, la tendència és prou semblant. Tindríem també, com a primeres drogues de consum, l'alcohol. Així estaríem parlant d'un 76% de persones que manifesten, que podem dir que darrere podrien haver persones que no declaren, però també ho fan, no? Que consumissin alcohol habitualment. El tabac, que estaria en un 39%, i li segueixen també els hipnosedants. I les altres drogues, tindríem el cannabis, que seria la primera il·legal, i també la cocaïna i l'èxtasis. I així sí que trobem un poc més de diferència, no? Perquè sí que se veu que hi ha un major consum entre la franja de 15 a 34 anys per a totes les drogues, excepte per als hipnosedants, que se situaria al voltant de a partir dels 35 anys. I si parlem dels majors de 65 anys, així tenim també l'alcohol, el tabac, els hipnosedants i els calmants, els opioides, que diguem. Mentre que la resta de drogues és molt residual, no? Podríem dir que no hi ha consum ahí. I què hi ha de cert en el mite ese que diuen que si una persona té algun tipus d'addicció i no vol que li ajuden, no pot eixir d'ahí? Bé, a veure, hi ha una part, no? Com per a mi és molt semblant als problemes de salut mental, perquè tant els problemes de salut mental com els problemes de conductes addictives arrastren un estigma social. La salut mental, gràcies a la pandèmia, no? S'ha situat més en el focus i està molt més reconeguda i s'ha normalitzat d'alguna manera, no? No està tan estigmatitzada, però el consum de drogues no tant. Això dificulta que la persona puga manifestar que té problemes. A banda d'això, vivim en una societat, no, molt competitiva, molt que viu d'exposició, de cara a les xarxes socials, i reconèixer que se té problemes, d'alguna manera, confronta, no, amb tot el que vegem en xarxes socials, on es parla sobretot de vides fantàstiques, de com s'aconsegueixen fites, i per tant, exposar ahí problemes es pot viure com un fracàs, i cap persona, no, vol exposar que té un fracàs. Si així li juntem també el suport que puga tindre a nivell de xarxa, d'amistats i de família, tot això pot anar sumant dificultats de cara a que la persona puga admetre que té un problema. A banda d'això, també ens trobem en el problema de com se normalitza el consum, no? Per exemple, si parlem d'alcohol, està molt normalitzat a la nostra societat que tots se celebren una copa en la mà, i és el que la joventut està veient i està aprenent. Per tant, si la normalitzem, deixem de veure que ahí hi ha un problema. En el cannabis ens trobaríem en una situació molt semblant, no? Perquè ja comença a normalitzar-se el consum, existeix el mite de que com el cannabis és natural és millor que el tabac, quan no és cert això, són drogues totalment diferents, però ambdues són drogues. Entonces, per tant, en quant anem normalitzant, anem perdent la percepció de risc, no? I ens costa més veure que tenim un problema. També per a mi és important que en l'imaginari col·lectiu les persones consideren que una persona que té addicció és aquella que consumeix tots els dies. Però, per exemple, no se considera que una persona pot tenir problemes d'addicció si sol es consumeix quan ix. Per tant, si una persona ix, anem a dir, no? 4 voltes a l'any, i les 4 vegades és quan consumeix, no se veu que hi ha un problema, quan sí que hi ha, no? Perquè estem parlant de que aquesta persona seria incapaç de poder fer aquesta activitat si no consumeix. Per tant, hem de canviar la perspectiva, no? No se tracta de en quina freqüència se consumi, sinó si jo tinc control sobre el que estic fent. I quan jo perd el control i no sóc capaç de fer una activitat si no consumisc, tinc un problema d'addicció. Tot això és el que pot estar dificultant que se reconega que tinc un problema i sol·liciti ajuda. També per a mi és important que fem incidència en qüestions de gènere, no? Perquè sí que hem vist que els homes solen admetre més els problemes d'addicció i buscar ajuda, i les dones tenen una doble dificultat, no? Tenen un doble estigma, i això fa que no demanen ajuda i siguin invisibilitzades i no sol·liciten ajuda. El doble estigma del que parlem és que per ser dona
no? S'assumeixen uns rols que la dona normalment, i es veu en el que parlàvem abans, de, per exemple, la dona consumeix més drogues legals que il·legals, no? Perquè està mal vist i se la va considerar que no s'adequa a la norma, mentre que a l'home, com que se li respecta més això, i l'estigma de també els problemes d'addicció que parlàvem abans, no? Per tant, per a la dona va ser més difícil poder admetre, a més a la dona se la dona més de costat quan reconeix, mentre que si és l'home, immediatament la parella, la família, l'acompanyen a sol·licitar ajuda i la dona no troba aquesta companyia, no? Se troba més en soledat i això fa que s'aïlli més i no sol·liciti ajuda. Com se les pot ajudar? Quins serveis comptem ara en l'Ajuntament? En l'Ajuntament i en Gandia comptem amb diversos serveis. La cita més important que diferenciem que les conductes addictives formen part d'un continuum. Anem a dir, on en un extrem estaria la població que té un menor risc de desenvolupar conductes addictives i en l'altre estarien les persones que tenen un problema ja de dependència en conductes addictives. I per a totes elles tenim programes. Per a les persones que se situen en menor risc està la prevenció universal, que se diu que són, és quan fem campanyes, sobretot a nivell comunitari, d'informatives, de conductes addictives i tots aquests programes que portem en centres educatius, on sobretot se treballa habilitats socials, tot el tema emocional, més promoció de la salut. Després tindríem el grup que diem que és més vulnerable a patir problemes de conductes addictives, bé, per les característiques que tenen en si, no? I així, per exemple, es podríem trobar en el grup de joves de 14 anys, 15, i aquella població que ja ha experimentat en drogues, no? I per a elles també tenim, bé, programes a nivell grupal o a nivell individual on se'ls informa i se'ls assessora de riscos que té per a que puguen eixir d'aquesta situació on estan. Tindríem després la població que ja comença a fer un ús més ocasional, no? Com més continuïtat, i així parlaríem d'una prevenció indicada, tant per a famílies com a nivell individual de la persona que el puga tindre, per evitar que passi ja a un problema d'abús. Tota aquesta franja de població seria no clínica, que se li diu, perquè encara no ha generat un problema. Quan passem d'ací, ja ens trobem en població clínica, i així tindríem, per exemple, en Gandia tenim la sort de comptar en la unitat de conductes addictives, en la unitat d'alcoologia i la de tabaquisme, que seria per a les persones que tenen un abús. Després ja parlaríem de dependència i així ja entren recursos que són més assistencials, més residencials, on la persona o bé entra en un procés de rehabilitació per poder eixir d'aquest consum de drogues o de reducció de danys, que se diu, que és quan la persona no és capaç de deixar aquest consum o ha patit molts danys a nivell físic, psicològic, i per tant se l'acompanya per a que això no vagi a més, no li produïsca més danys en la seva vida. Així tindríem, per exemple, recursos de Projecte Home, o Mosaic, i Gandia tenim la sort de comptar també amb vivendes supervisades de persones que tenen problemes en conductes addictives. En aquest sentit, quins programes estan desenvolupant en Gandia? En Gandia estem portant, des de la UPK, portem tot el que hem parlat abans, no?, de la prevenció universal, la selectiva i la indicada. En la prevenció universal estem portant, sobretot, tallers en centres educatius de primària i de secundària. En primària treballem, sobretot, habilitats socials, promoció de la salut, cuidar del benestar emocional, no? Tot allò que sabem que pot portar després a tindre problemes que puguen portar a conductes addictives. Quan parlem ja de població de secundària i postsecundària, sí que ens centrem més en donar informació i treballar, ja anomenant les drogues, tant les legals com les il·legals, així com treballar tot el tema de les habilitats socials, habilitats d'afrontament. En la població de prevenció selectiva, que tindríem ahir la franja que comentàvem, 14, 15, 16 anys, se fan tallers molt específics on ja se tracta també sobre reducció de riscos associats al consum. Perquè la idea és que les persones joves no consumisquen, però tenim la realitat que està a l'abast i hem de treballar per a que tinguin el menor risc possible, partint sempre de la base de que no existís el risc zero. Llavors, se'ls dona informació, per exemple, a nivell d'alcohol,
sobre com intervenir en cas de que un company o companya pugui tindre una intoxicació etílica perquè sàpiguen què fer, perquè saben que quan abans actue pues, podríem evitar i ser com a etílic o que la persona no plegui a morir, que podria ser el cas més greu, no?, d'intoxicació etílica. I en el consum del cànnabis també, no?, tractem tot el que implica el consum de cannabis en problemes de salut mental, perquè sabem que és un despertador d'aquest tipus de malalties. En la població indicada ja treballem més a nivell individual, bé en la família si som menors d'edat o quan estem ja en la franja a partir de 16, família i la persona, i a majors de 18 anys, sobretot en la persona, comptant sempre també en la família, perquè és un factor clau per a que la persona pugui eixir, en atenció molt personalitzada i individual segons les necessitats de cada persona. Després, en l'àmbit d'oci i temps lliure, així també estem treballant. Si recordem, arrel de la pandèmia va eixir el projecte Activa Jove, que es va portar conjuntament en joventut i que avui dia se continua portant, perquè ja vàrem detectar que quan anaren a les mesures, no?, que tenien de contingència de la Covid, baixaren, la gent jove anava a eixir i anava a consumir alcohol. Per tant, se'ls havia d'oferir un oci alternatiu per a que no acabaren en aquest consum. I d'ací naix l'Activa Jove i se manté per a que puguen aprendre també altres maneres d'oci més segur. I després tindríem la prevenció ambiental, que diguem, que per exemple s'està vinculat el programa de servei responsable. La prevenció ambiental està destinada sobretot a treballar més a nivell comunitari i no tant en la població jove, tot i que l'objectiu general és que previndre, no?, que la població jove pugui desenvolupar conductes addictives, intentant oferir situacions i contextos on es reduïsca el risc de consum i se promoguen conductes més saludables, no?, i activitats més saludables. Un d'aquests programes pioners, el de Planet Youth, no? Què es pots contar d'ell? Efectivament, des de l'àrea de Sanitat i Polítiques Saludables i la UPK estem barallant la possibilitat de poder portar aquest programa a Gandia i seria la localitat pionera a la Comunitat Valenciana en poder desenvolupar aquest projecte. El Planet Youth és el model, el reflexe més clar del que seria la prevenció ambiental. I consisteix en poder fer una anàlisi, un diagnòstic a nivell local, que en el cas de Gandia, donat que és una població nombrosa, no?, estem parlant de més de 75.000 habitants, es faria per barris, perquè hi ha moltes diferències d'uns barris a altres i es basaríem en centres educatius. Se passaria una enquesta a la població estudiant entre 12 i 14 anys que contempla diverses àrees, no?, el benestar familiar, el benestar emocional, relacions socials, acadèmics, per veure quins són els factors de risc i factors de protecció amb els que compta cada barri de cara a desenvolupar conductes addictives. En base a aquest diagnòstic ja se proposarien unes accions per a intervenir i sobretot potenciar aquests factors protectors, no?, i disminuir els factors de risc. I s'involucraria tota la comunitat, no?, per el que dèiem abans, se tracta de protegir a la joventut que estaria en el centre, però no és el focus directe d'intervenció, sinó és més un treball més, molt més comunitari, comptant en centres educatius, en AMPES, pares, mares, agents polítics, socials, per a poder desenvolupar aquest tipus d'accions. Sense tindre un diagnòstic, no?, encara damunt la taula de Gandia, sí que podem saber que les intervencions anirien per oferir unes activitats d'esport, de cultura, afavorir que tota la població més vulnerable tingui accés a tot això, a poder tindre moments en família que avui dia estan més limitats per el ritme de vida que portem, i tot això sabem que incideix directament en el consum, en el problema de conductes addictives. És el model que s'exporta de Finlàndia, no?, on s'ha vist que implementant aquest programa ells han aconseguit passar d'un 45% de consum de drogues que hi havia en la població jove a un 3-4% en 20 anys. És un programa, és cert que és molt ambiciós, requereix un esforç per totes les parts, tant de recursos com de compromís, perquè no va donar-nos resultats immediats, sinó que és com una aposta més a llarg termini, on anem a necessitar a la volta de 10 anys per a poder veure que aquest programa està funcionant, però sabem, perquè s'està implementant en tot el món, sabem que està donant molts bons resultats. Moltes gràcies, Eva. Esperem que pugui arribar-se a terme aquest programa. De moment, el que sí que s'està fent en Gandia és un programa de conscienciació per als hostelers de servei responsable i avui també volem conèixer-lo en profunditat.
Gandia no sols es treballa en la prevenció en persones que estan patint una conducta addictiva. A més, s'intenta involucrar a la resta de la ciutadania. Un exemple, el programa de consum responsable d'alcohol que s'està impartint a hostalers de la ciutat. La intenció és que sàpiguen actuar en cas que una persona amb problemes d'alcoholisme acudisca al seu establiment. Per parlar d'este programa, contem amb la seva responsable i psicòloga especialitzada en conductes addictives, Libe Mariscal. En Gandia se está desarrollando un programa de formación para la hostelería para que hagan una prevención, ¿no?, del uso, del consumo responsable de alcohol. Y tenemos con nosotros a Libe, que es una de las responsables de este programa. Bueno, ¿cómo, en qué consiste realmente esta formación? Hola, buenas. Pues mira, el programa se llama Servicio Responsable y es un programa de prevención a nivel nacional que está detrás del Ministerio de Sanidad. Dirigido directamente a los hosteleros como mediadores. ¿Por qué? Porque los hosteleros son los primeros y los últimos que pueden ver dónde hay un problema y que pueden actuar. Ellos hacen que se reduzcan los riesgos asociados a los consumos abusivos de alcohol y drogas de la clientela. Nosotros con este programa tratemos de fomentar las buenas prácticas, de premiar a los que lo hacen bien y certificarles de tal manera que la clientela sepa dónde tienen que ir, que allí se van a sentir cuidados, que el personal está formado, que tienen protocolos de actuación, que saben cómo actuar y que de alguna manera miran por la calidad del ocio y por un ocio de saludable y seguro y de calidad. De normal estamos acostumbrados a campañas de prevención y esto es como dar un paso más allí, ¿no? Eso es. Esto es, el programa es muy amplio y tiene diferentes escalones. En el escalón más bajo está el objetivo principal del programa, que es implicar al sector de la hostelería, que yo creo que cada vez y más después de la pandemia se está implicando más en eso, en diferenciarse unos de otros, en hacer un ocio de calidad. Es decir, yo me diferencio del de al lado en que yo hago buenas prácticas, no sirvo alcohol a menores, si una persona ha bebido y pues trato de llamarle un taxi o de llamar a un amigo para que le lleve en coche y que no coja su propio coche, es decir, de hacer de agentes de salud para que, de alguna manera, reducir los riesgos asociados a esos consumos abusivos, que no son ellos los responsables de esos consumos abusivos de alcohol. No todos los consumos son problemáticos, pero cuando los hay, cada persona adulta es responsable. Y a mí me gusta enfatizar mucho este tema de que es la persona adulta la responsable de esos consumos. Los menores no pueden ser responsables. Entonces, en ese caso sí que el programa hace mucho hincapié en la no venta y dispensación de alcohol a menores. Y el hacer una sensibilización para pedir el carnet de identidad y para que los menores no puedan acceder al consumo de alcohol en los locales de hostelería. En la práctica, ¿qué otras cuestiones se les enseña? Por ejemplo, imagino que si ven algún cliente que ya está en un estado... Hacemos prácticas de dispensación responsable, que son prácticas de comunicación asertiva para poder saber decir que no de forma asertiva sin que el cliente se sienta mal ni la persona que lo dice tampoco. Con la comunicación verbal y la no verbal, con un tono firme, pero convencido, es decir, que no, la persona que está intoxicada muchas veces si ve que el hostelero flaquea, pues trata de ser más agresivo para ver si consigue que le dé al final el alcohol o la consumición cuando no le hace falta. Trabajamos ese tipo de cosas, trabajamos lo que dice la ley para que lo conozcan la hostelería y trabajamos también, por ejemplo, qué hacer en situaciones de riesgo, situaciones problemáticas, pautas de actuación, ¿no? En las situaciones más comunes, una pelea por consumo de alcohol y drogas, qué hacer y sobre todo qué no hacer, ¿no? Te pongo un ejemplo, en el 95% de los casos, la mayoría de los hosteleros lo que dicen hacer cuando empieza una pelea es saltar al de la barra y meterse en la pelea para apartar. Y eso es justo lo que no hay que hacer, porque hay que autoprotegerse, porque las peleas en los locales a veces son, pues eso, muy, muy grandes y pueden acabar con la cabeza abierta o tal. Entonces damos protocolos de actuación, qué hacer y que todo el mundo sepa en el local lo que vamos a hacer si surge esto y prevenir, ¿no? Adelantarnos. También ante situaciones la más problemática puede ser una persona inconsciente. No se trata de que no somos sanitarios, los hosteleros, pero somos agentes de salud, que es de lo que tratamos en este programa, y sabemos qué hacer y tenemos un protocolo de qué hacer hasta que llega la ayuda sanitaria. Son protocolos muy sencillos, pero de tenerlos a no tenerlos, muchas veces va en ello la vida de una persona. Que salga o no, con vida.
¿Cómo están reaccionando? Imagino que les sorprenderá, ¿no?, algunas de las cuestiones, como me comenta. Pues sí, en Gandía llevamos poquito tiempo, llevamos desde el año pasado y animamos que hemos empezado primero con una formación de formadores a 12 técnicos, a policía local, etcétera, para que ellos luego implementen el programa. Y ahora estamos empezando con hosteleros, con locales, hay 5 locales ya acreditados en el circuito de locales de servicio responsable y 30 personas formadas, pues, hosteleros o futuros hosteleros. Y la verdad es que cuando vienen a la formación todos acaban encantados y están muy contentos porque todo lo que se llevan es práctico y que lo llevan a su día a día y les sirve para mejorar en su trabajo. Ellos también, a nadie le gusta trabajar y esto es una cosa que en la hostelería ocurre con problemas, con uno que te molesta, otro que ha bebido de más y que me falta el respeto, uno que se cae, uno que tiene un accidente. Entonces, cuanto más sepamos y sepamos cómo actuar, pues vamos a dar, es bueno para todos, ¿no? Para el local que tiene mejor reputación, para el trabajador que trabaja más a gusto y para la clientela porque se siente cuidada. Y no solo en hostelería, porque, por ejemplo, aquí en Las Fallas también se consume mucho alcohol y creo que tenéis la idea también de un futuro, ¿no?, implementar este programa en este colectivo. Pues sí, este programa lleva ya más de 10 años implementándose a nivel nacional y hay comunidades autónomas y poblaciones que ya lo están implementando, su derivación en vez de hostelería a las fiestas patronales, ¿no? Entonces se forma, se da esa formación en vez de a los hosteleros, a gente que se va a poner detrás de las barras. Claro, estamos hablando de gente que es, entre comillas, mucho menos profesional, porque es gente que está de fiesta y que pertenece a una asociación o a un club, etcétera, y que se ponen ahí para ganar un dinero. Y luego el otro punto importante es que en las fiestas patronales hay mucho más consumos abusivos de alcohol y de drogas, con lo cual hay mucho más problemática, con lo cual es mucho más importante todavía incidir ahí. ¿Qué hacemos a diferencia de los hosteleros que se van formando y les damos una certificación con el programa y una acreditación de que aquí hacen las cosas bien? Pues intentamos formar a través del ayuntamiento a los responsables de las, no sé cómo les llamáis aquí, nosotros en el País Vasco les llamamos chondas, en otros sitios se llaman las casetas o los casales falleros. Casales falleros, pues de cada casal tienen que venir 2 o 3 responsables por obligación a formarse, a tener los protocolos y ellos se tienen que encargar de transmitir a todos los que están detrás de las barras esos protocolos para hacer de agentes de salud y por supuesto que no haya ningún menor detrás de las barras y ninguna persona en un estado pues intoxicado, bien con alcohol o con drogas, porque si está intoxicado no puede hacer de agente de salud. Y esto en fiestas, por ahora tenemos mucho que avanzar, ocurre bastante frecuentemente. Sí, son situaciones en las que además está como muy normalizado, ¿no?, el consumo, incluso en, como comentas, en menores también. Hablamos de con algunos consumos que pueden ser que no tengan problemáticos, o sea, que sean uso de drogas, pero aquí hablamos de que en fiestas es mucho mayor los abusos y los consumos problemáticos y todos los problemas derivados. Ahora el programa también está desarrollando, que tenemos un curso que hemos hecho hoy en Gandía, de hoy a la mañana, de 5 horas, que es el de formación, el básico, pero luego pueden pedir otros cursos de profundización, como hay uno que es para hacer de agentes de salud frente a las conductas de riesgo del juego en la hostelería, que ahí hablamos de máquinas tragaperras y apuestas deportivas, de gente que hay, es en los bares muchas veces donde empieza a iniciarse con un problema serio y que son los hosteleros y las hosteleras los primeros que detectan ese problema y que pueden, pues teniendo muy poquitas cosas que les damos en ese curso que es más cortito, pues un recurso a donde llamar, a donde dirigirse y poder pedir ayuda cuanto antes. Y ahora estamos haciendo que para verano sale otro curso que está esperándolo todo el mundo, de hacer de agentes de salud los hosteleros, las hosteleras o el que se pone detrás de una barra, de agentes de salud frente a las conductas sexistas que hay en estos recintos, tanto en hostelería como en fiestas, y que siempre van ligadas, que esto es del Plan Nacional sobre Drogas, de consumos abusivos tanto de alcohol como de drogas. Bueno, pues unas iniciativas muy interesantes y muchas gracias por vuestro trabajo aquí en Gandía. Pues gracias a vosotros y yo animo a todos los hosteleros y hosteleras de Gandía que se pongan en contacto con el, pues bueno, pues con el ayuntamiento y con el Servicio de Prevención de Adicciones para que sigan formándose y sigan acreditándose y para poder estar dentro de ese circuito de locales con el distintivo que se acreditan por hacer las cosas bien y que se diferencien unos de otros. Per a conèixer un poc millor els programes i recursos amb els quals contem a Gandia per a previndre les conductes addictives, hem volgut conèixer l'opinió de la responsable de Polítiques Saludables, Liduvina Gil. Liduvina, hem escoltat ja a Eva, la tècnica, a Libe, la responsable del
del programa que se está haciendo en la hostelería, y es que las conductas adictivas es un problema de salud pública, ¿no es así? Efectivament, com tu molt bé has dit, és un problema de salut pública i per tant no és un problema individual de les persones, sinó que és un tema social i com a tema social se té que treballar des de la intervenció comunitària. O sigui, hem de treballar en polítiques de prevenció i de donar eines, en aquest cas, sobretot a la gent jove, per evitar el seu consum abusiu. Quines eines estan fent exactament des del departament? Sí, pues desde el departamento, para prevenir estas situaciones, ¿no? Y como comentaba, pues se habían trabajado en el marco que estén frente a lo que sería el instituto y a las escuelas, y nos faltaba ese marco de lo que sería la hostelería y el espacio de OSI, y también lo que sería todas aquellas actividades culturales y lúdicas que porten al consumo de alcohol. Un consumo de alcohol que la ciudadanía, como no lo veo como una droga, pues ha passat a ser una normalitat. I aquesta normalitat és percebuda també per la gent jove com que puguem veure perquè no passa res. Com no està prohibit i no està el seu consum, i quan en aquesta mateixa llibertat que tenim d'aquest consum, pues fa que no tinguin aquesta percepció de risc. Con lo cual hem tingut que fer un treball que s'està fent en altres països ja, i sobretot, per exemple, el programa que portem a Gandia de prevenció de riscos en el consum d'alcohol i altres conductes addictives en la restauració i en l'oci, és un programa que està pensant en el nord d'Espanya, és un programa que porta l'aval de lo que sigui el Ministeri Espanyol, con lo cual lo que treballem és un servei responsable en tots aquests col·lectius, des dels restauradors, a les persones d'oci, donant-los eines i com a agents de salut, o sigui, coses que ells estan fent, o sigui, realment hauríem de donar les gràcies perquè el que són els restauradors o les persones que estan en discoteques, pubs i bar, són quan una persona està amb la ment, saben com atendre-la, com dir-li, mira, doncs anem a casa o cridem a l'ambulància, quan hi ha un coma etílic, quan hi ha una situació greu. I el que estem fent ara és donar-los eines perquè puguen gestionar aquestes situacions, en tota la informació possible i la formació, i també en aquests moments anem a passar també a el que seria el col·lectiu Fallers perquè també tinguin aquesta formació, perquè són els àmbits on s'inicia més pront el consum de les drogues per part de la gent jove. El que estàvem comentant és, al no estar percebut com una droga, pues ese com s'inicia l'entorn, quan els joves ho veuen, pues ho veuen com una normalitat. I per tant, aquest inici se fa molt aviat, s'ha de ser als 14 anys, per la qual cosa això provoca moltes malalties perquè els cossos d'aquesta gent jove encara no estan formats, encara estan d'alguna manera formant-se com a persones, i per tant, aquesta necessitat de tindre, de conèixer que sí que va afectar-les a la seva salut és molt important. Estem parlant que els consums d'alcohol porten al voltant de 200 patologies que es deriven del consum abusiu de l'alcohol. Per tant, hem de mirar-ho com un tema de salut pública greu i que hem de ficar les eines necessàries. Aquest és un programa, un altre programa que treballarem en un futur és Planet Youth, és un programa que es va iniciar en Islàndia per el consum que tenien d'alcohol, sobretot en la gent jove i altre tipus de substàncies, i aquest programa és un programa de 5 anys que treballa sobretot des de l'espai públic, sobretot comença en la gent jove i després va pujant en adolescent, després va canviant a més edat, i és un programa que totes les administracions i tots els col·lectius de la ciutat participen, de manera que al final se fa aquest consum responsable d'alcohol i se reduís l'edat d'inici, que és el més important. Avui en dia és el principal problema, no?, l'alcoholisme, però també hi ha altres conductes addictives que estan percebent-se així a la ciutat, no? Sí, efectivament. El consum d'altre tipus de drogues, com el cannabis, que és el primer consum que podíem tenir, perquè també, ho estem comentant, es veu també a nivell de xarxa social, s'ha normalitzat, el seu ús que no passa res. No passa res si un home el pren només una vegada, tres, quan, però no només això, tant el tabac com el cannabis porten altres tipus de consums després molt més greus, com pot ser la cocaïna o altres substàncies que realment sí que són perilloses. I quan entren en aquesta roda és molt difícil en sortir-ne. O sigui que si treballem des d'altres àmbits, doncs el projecte Hombre, des de la UCA nostra, el departament que treballa en aquesta intervenció, però costa moltíssim recuperar les persones. I per tant, el més important és que tinguin la informació perquè poden saber rebutjar-ho en el seu moment i no passarà un consum que, ja dic, es comença per un tema esporàdic en el tema de, per exemple,
exemple, de condemnar el tabac, també per això treballem en aquest projecte que sabeu que també tenim doncs, ara també un concurs a les escoles i els instituts sobre el tema dels cartells de, per a previndre el consum de tabac. Sobretot previndre és l'inici d'aquest consum perquè porta després aparell altres tipus de consums que sí que van a perjudicar moltíssim la salut de les persones i entrat en un bucle molt complicat per a les famílies i per a tots, perquè quan una persona entra en el que seria en un circuit de drogodependència, després recuperar-lo costa moltíssim, hi ha que treballar molt, hi ha que ajudar molt. I bueno, l'altre dia, per exemple, es parlava en la conselleria que, bueno, que hi ha una llista d'espera per a ingrés en un centre de quasi 2 anys. O sigui, fixeu-vos, o sigui, que de la quantitat de persones que n'hi ha. Per tant, hem de treballar en aquesta prevenció que evitarà pues, que al final pues, tinguem que anar a aquests espais que són necessaris i que treballem en ells per a recuperar aquestes persones i també per ajudar a les famílies. El dimecres 9 d'abril a les 18 hores en la Casa de Cultura de Gandia, Belén Llorenç i Marianela Fernández de Bolí, graduades en Dietètica i Nutrició Humana, ens parlaran dels desdejunis i berenars saludables en família. Concurs de cartells Gandia lliure de fum de tabac. Fins ací el programa d'avui d'En Bones Mans, en el qual hem parlat de conductes addictives. Tornem d'ací 15 dies amb un programa especial sobre alimentació.